Bon dia. Bueno, és que aquesta setmana, si una mica així... Bon dia. Nena, aixeca't, que aquí sóc jo. Perdona? Parlo amb tu, o no m'entens? Sí. Amb vostè no parlo. No, sí, ja sé per què m'ho diu. Què passa? Res, que vull seure aquí i aquesta noia s'ha d'aixecar. Si vol seure, pot seure aquí perfectament. Sí, només em faltaria seure al teu costat. Aquesta noia ni tindria que estar en aquest país, val? Mira, aquí primer seiem els de casa i després, si trobes un lloc, seus tu, val? Al·lucino. Què li passa? Que aquesta noia s'ha d'aixecar d'aquí, que vull seure jo. Ja està. Que jo ho he explicat abans i ja ho he dit. Carai, aviam si no ho entenem. Un moment, perdoneu, que això és una càmera oculta. Moltes gràcies. És una ficció, nosaltres tres som actors i ho fem per un moment.